Bon dia, som a Òrrius, un poble del Maresme situat al mig de la muntanya, i avui anem a fer X-Trail Series Òrrius. La prova, recorregut de 21 quilòmetres, uns 1000 positius. Li fotrem canya, Havia ganes ja de curses per muntanya. Vale, merci. Equip WEC, increïble, Equip majoritari a la X-Trail Òrrius. Vinga, bona. Si sou del Maresme, mireu la Unió Excursionista de Mataró perquè fem entrenos molt guapos, Instagram i vídeos guapos. I mireu qui tenim per aquí, Local Legend del Maresme, està a totes les curses. És increïble. Que li fotrem canya avui. Sortirem a gas, a veure, fins que patem. Sí, com sempre. Va, serà divertit. Dia brutal, Uf. Bé. I ja preparats aquí per sortir, molta gent. Uau, li fotran canya, Comencem en res. Ja comencem a pujar. Quilòmetre i mig sortida molt ràpida. Rapidíssim. Quilòmetre, 2 i mig, hem sortit a un ritme molt ràpid i ara intento calmar una mica. Ara una pujada de grimpar, així que he de deixar la càmera. Quilòmetre 6, vaig tercer, m'han passat els dos corredors primers baixant i ara intentar pilar-los. De moment molt ràpid. Està ple de fang. Bé. Com vas? He punxat una mica la pujada. Ja, és que és durilla, hem anat molt ràpid, tio. Al principi, tio, Sí. m'he anat loco. Ara, a sobreviure. Va. La última xunga. Sí.
Però el camí està dalt, diria. És això, no? Hem de seguir pujant, doncs pugem per... Ai, perdona, tio. Pugem per aquest, perquè ho trobarem. Vale. Suposo. Joder. Hòstia, faltaven cintes. Hòstia, no ho he vist, tio. No, era el camí que hi ha a la dreta, però no havia cap cinta ni res allà. El del Senglar, el trail del Senglar, fa 2 setmanes, 2 quilòmetres sense cintes. Sí. Fua, tio, és un desastre, això. Jo em poso el trac, però és que... m'ha tirat en un lloc que no ni res. Va, ja està. On estàvem? Vaya liada. Hòstia puta. Però aquí hi ha una pedrera, no hi ha camí. Però això és per la carretera. No t'haurem de fer així, crec, eh? Mira, no s'ho marca la fletxa aquí. Quilòmetre 19 a sobre, quedava 1 o 2. Anàvem segon, tercer i tercer junts i ara l'hem liat i hem de tornar a pujar. Jo ja estic sota mínims heavy. Buah, tio. Bé, doncs el podi se'ns en va, però acabarem. Fa molta calor ara i la pista aquesta és infernal. Ens hem desviat moltíssim perquè no hem vist la cinta o no ho sé, no ho entenc. I ara hem perdut ja, no ho sé. La pèrdua aquesta m'ha destrossat i ja anava bastant fosc. Va, tio. Porto 20 quilòmetres, la cursa crec que són 20 o 21 i encara estem al mig de la muntanya. Això passa per no portar el track, veus? No costa res, te'l fiques i en cas que et desvies t'avisa. Uah, hola. Liada, merci. Però bueno, coses que passen a les curses. Uah, no puc, estic... M'ha destrossat mentalment i ja anava bastant cuit. I aquesta última pujada, Déu-n'hi-do. Ara aquí ja ens juntem amb les altres curses. Porto 23 quilòmetres gairebé i queden 2. En teoria la cursa eren 20. Molt bé. I baixada final fins al poble. Aquests animals, aquestes bèsties que van completant aquesta prova també ho fa. Ara nosaltres al carrer, ho fa també al full. I atenció perquè no res caurà ja la primera classificada. La Teresa. Vaya torrada, tu! Hem triomfat. Podis a saco, huec. I aquí el millor moment del dia, servei d'afició. El compi aquest del costat està patint que flipes, li estan fotent la lumbar heavy i aquí estem ben servits, èpic. Conclusions de la cursa, recorregut molt guapo, llàstima de la pèrdua aquella, però ens ho hem passat bé, hem patit, hem acabat fos, però content, Allà està, agafar el premi corresponent. Atenció. Pugem la representació. Posició. Bueno, ja entrega de trofeus feta, l'equip de la WEC ha triomfat, increïble. I doncs res, han sigut
possible avui, però ens ho hem passat bé, hem patit molt, ha fet calor i llàstima del desviament que no ens hem fixat, però al final bé, crec que he quedat l'11è o així i doncs res, a seguir entrenant, venen vídeos molt guapos i doncs res, ens veiem. Adeu!